Diu la llegenda que els 3 Reis Mags van trobar la ubicació de Jesús gràcies a l'estel de Nadal. Però, tios, si és evident, Einstein encara no havia descobert la relativitat general i, per tant, els GPS encara no podrien haver funcionat. Podria l'estel de Nadal haver existit? Anem a veure què en diu la ciència. La veritat vagi per davant, no tenim ni idea de què podria ser l'estel de Nadal. Rotllo, no és que la Bíblia et doni gaires detalls. Sí. I els Reis Mags van trobar l'estel de Nadal, que pel seu espectre de llum havia de ser una estrella gegant vermella, del tipus espectral O2, a una declinació de 54,63 graus a l'horitzó de mitjanit a l'azimut de Betlem. Perfecte. De fet, el més probable és que l'estel de Nadal no existís. L'Evangeli de Mateu i l'Evangeli de Lluc no es posen d'acord. Aclareu-vos. Ara, si realment haguessin existit els Reis Mags, realment serien mags? Tenint en compte que havien d'estudiar les estrelles i saber-se guiar per elles i que aleshores l'astronomia no estava gaire fundada, els 3 Reis Mags havien d'haver sigut astròlegs. És a dir, si avui en dia volem fer una cavalcada històricament correcta, el que hem de fer és trucar al Sandro Rei, perquè ens faci de rei Gaspar. Bendiciones y buenas noches. Bromes a part, avui, a més de llet i mandarines, recordeu deixar-li als Reis Mags una carta astral que així us llegiran al futur. Anem a parlar de ciència real. A dia d'avui, l'astronomia està tan avançada que som capaços de calcular-nos amb molta precisió en quina posició del cel estaven exactament tots els planetes i les estrelles en el moment del naixement de Jesús. Gràcies a això, podríem mirar si hi ha alguna estrella que estigués apuntant a Betlem. El primer que trobem en fer-ho és que en aquell moment es van donar diferents conjuncions planetàries, que hi ha alguns planetes que estan molt propers. A veure, que realment està bastant xulo, però no són fenòmens ni realment estranys ni miraculosos. I tampoc és que siguin tan visualment impactants com perquè tu, rei mag de Bagdad, deixis el teu còmode palau per anar-te a caminar amb camell a un estable que ha nascut un nen a Betlem. Volem una mica més de salsa. La possibilitat més divertida és que l'estel de Betlem fos una supernova. És una de les explosions més bèsties que poden passar a l'univers. Quan una estrella molt bèstia, el bicho, es fa vella, arriba un punt en què ja no li queda més gasolina que cremar. Aleshores, Daddy Yankee està trist i l'estrella, en no poder cremar més, comença a col·lapsar. La gravetat fa que l'estrella caigui sobre si mateixa, que la massa comenci a caure cap al centre on es concentra i es concentra i es concentra fins que allò fot un pet com una gla. Aquesta explosió, literalment, allibera molta i molta energia, que ens arriba en forma de llum. Una supernova és una estrella que, de sobte, comença a brillar com si no hi hagués demà. En realitat, hi ha altres tipus de supernoves, però totes tenen en comú que són molt i molt brillants. Algunes supernoves poden arribar a brillar tant i tant com la galàxia sencera en què es troben. Si explota una a una galàxia propera o a la nostra pròpia galàxia, s'esdevenen cosetes. Que realment no hi hauria res a tema, però científicament seria molt interessant. Una supernova és un esdeveniment molt estrany. Es creu que a cada galàxia, i per tant també a la nostra, n'hi passen 3 cada segle. Si aquesta supernova s'amaga a l'altra punta de la galàxia, bona sort veient-la, XD. De sobte, els Reis Mags que estaven mirant el cel cada dia, miren el cel i veuen una estrella superbrillant que el dia abans no hi era. Com es queden? Tu, Gaspar, mira aquella estrella, aquella que és com super mega brillant. Et juro pel Déu Jesús que ahir no estava. I pels meus coneixements d'astrologia vol dir que està a punt de néixer el Messies. Hem d'anar corrent cap a Betlem. El Déu Jesús? Qui és aquest? Realment no és la hipòtesi més probable, però i si fos la bona? Així que anem a mirar les dades. En aquella època, la gent bona de l'astronomia estaven a la Xina, a Corea o a Palestina, per exemple. Aquella gent, qualsevol cosa curiosa que veien al cel, l'apuntaven. El dia 23 de febrer de l'any 4 abans de Crist, aquells astrònoms van apuntar que de sobte una cosa molt brillant va aparèixer en el cel, a la constel·lació de l'Àliga. I hi ha una cosa que no us he explicat. Quan una supernova explota, no es volatilitza, no elimina qualsevol rastre de la seva existència passada, sinó que deixa restes. Per exemple, una de les possibilitats és que quedi una estrella de neutrons, que bàsicament és com el polvoró de les estrelles, una cosa molt i molt densa. És tan bèstia com si concentréssim 10 milions de tones en una cullereta de cafè.
Posem-nos a mirar si en aquesta constel·lació de l'Àliga hi ha algun rastre d'una supernova antiga. I la resposta és que sí. Ho van descobrir l'any 1974 Hulse i Taylor. Quan van mirar al cel amb el grandíssim radiotelescopi d'Arecibo, en pau descansi, el que van veure van ser uns polsos intermitents d'ones de ràdio. Van descobrir un púlsar, una estrella de neutrons girant a tota castanya. Una estrella de neutrons, companys! Ho podríem tenir. Podria haver sigut la supernova de Hulse-Taylor l'estel de Betlem? Ens falta una última cosa perquè realment fos l'estel de Betlem. I és que aquella supernova esdevingués, fa uns 2.000 anys. Podem saber, mirant aquest púlsar, quina edat té i així saber quan va explotar la seva supernova? La resposta és no gaire. L'astrofísica té les seves cosetes. Encara no en sabem prou de supernoves. I és bastant difícil. Així que podria perfectament ser que aquell púlsar tingués 1.000.000 d'anys. Any amunt, any avall. Ara bé, hi ha una cosa més divertida. Aquest púlsar no és una estrella de neutrons, són 2 estrelles de neutrons. Aquest tipus de púlsars binaris són molt i molt especials. I de fet, en coneixem un parell que sí que sabem datar molt bé. Si comparem el púlsar de Hulse-Taylor amb aquests dos, podria ser perfectament que la seva supernova ocorrés fa 2.000 anys. És a dir, que la supernova de Hulse-Taylor fos l'estel de Betlem. I tu què n'opines? Creus que l'estel de Nadal podria haver sigut perfectament una supernova? O ets més de la hipòtesi Sandro Rey? O ets més de la hipòtesi que això és una enganyifa dels de dalt i que no ens ho creguem? T'escolto als comentaris.